Aprofitant aquests dies d'estiu, quan també l'activitat política als municipis canvia, hem proposat a l'alcalde i a les alcaldesses, de fet, de la comarca, una sèrie de converses relaxades, una mica allunyades de la voràgina del dia a dia de la gestió municipal. Avui és el torn d'Abigail Garrido, alcaldessa de Sant Pere de Ribes, amb qui hem conversat sobre com ha anat aquest primer any de mandat, però també sabrem com passa l'estiu, l'alcaldessa ribetana. Continuem avui amb aquestes entrevistes d'estiu amb les alcaldesses i l'alcalde d'aquí, de la comarca del Garraf, i ho fem des de Sant Pere de Ribes, concretament des de les Roquetes, en un espai com és aquest Teatre La Bòbila, que és especial per la seva alcaldessa, Abigail Garrido. Com és que és especial, no?, una miqueta aquest lloc per tu? Doncs mira, des de petitona que venia jo quan el teatre, que avui el coneixem com a teatre, després de tota la seva reforma, rehabilitació, havia estat un cinema. I me'n recordo de petita venir tardes del diumenge a veure pel·lícules amb els amics i amigues, i la veritat és que ara haver recuperat, no?, aquesta fortalesa també comunitària, no?, que la gent disfruti, que es faci cultura, que doncs és una gran satisfacció. Estic molt contenta. Un dels projectes del darrer mandat, Abigail, tu fa ja diversos anys que ets l'alcaldessa d'aquí del municipi, però cada mandat entenc que es comença una mica diferent, no? Com ha sigut aquest primer any i poquet, no?, d'aquest mandat d'aquest any? Doncs amb això tens raó. Cada mandat és especial, diferent, no? Però nosaltres portàvem ja un ritme d'haver recuperat equipaments, com és, per exemple, aquest Teatre de les Roquetes. I aquest primer any l'hem dedicat també a preparar molts projectes que a partir de l'any que ve veuran la seva llum. Que té a veure molt amb l'espai públic, on nosaltres pensem que, i amb els equipaments, on pensem que es dona la relació entre les persones i que per nosaltres és molt important que les relacions ens donin en espais de qualitat. Per tant, estem projectant doncs, rehabilitacions de places com la plaça Milana, el casc antic de Ribes, l'itinerari de vianants entre Ribes i en aquest cas Sitges, però també la plaça Llobregat de les Roquetes i, bueno, i altres equipaments que creiem que han de poder millorar-se durant aquests anys que tenim de mandat encara per davant. Propostes que han d'arribar en aquest futur, però no sé si n'hi ha alguna en concret que Abigail Garrido vulgui, no?, que vegi la llum sí o sí quan acabin aquests 4 anys de mandat. Doncs a mi m'agradaria molt que l'itinerari de vianants, com el que hem fet entre Ribes i Roquetes, doncs continuar aquestes connexions amb d'altres poblacions. I en aquest cas seria l'itinerari que va de Ribes a Sitges i posteriorment hi haurà un altre projecte que ens portarà des de la Rambla del Garraf també cap a Sitges. Per tant, aquestes connexions que fan que la gent pugui passejar, que faci exercici, que es trobi amb d'altres persones, espais també de relació. I això m'agradaria, a banda d'altres que crec que també veurem la llum durant aquest mandat. Doncs aquestes connexions tan importants. Abigail, per anar acabant, no sé si ara a l'estiu pots desconnectar una miqueta, com passes les vacances, no sé si estàs molt atenta al telèfon, com passa, no?, l'estiu l'alcaldessa d'aquí Sant Pere de Ribes i les Roquetes? Això del telèfon és com un tema tabú, però és veritat que no desconnecto el telèfon, però sí que ho faig amb un altre ritme una miqueta diferent. Descansaré uns dies també i aquest any és especial perquè resulta que ha vingut retornat després de 5 anys de viure fora la meva filla, el meu gendre i la meva neta. I per tant vull passar uns dies amb ells, amb família, que tinc moltíssimes ganes i per tant sí que l'agenda baixarà d'intensitat per poder retrobar-me amb ells i, bueno, i tenir uns dies també de disfrute. La veritat és que sí. Ara, totalment no es pot desconnectar, això també és veritat, però baixa una miqueta el ritme i ja em funciona de manera magnífica. I si puc pujar muntanya, encara molt més. Doncs, alcaldessa, que acabis de gaudir d'aquest estiu en família. Moltes gràcies, i a vosaltres també, que passeu un bon estiu. Moltes gràcies. A vosaltres.